Prepara't per escoltar la veritat, la mateixa que és censurada pels mitjans de comunicació de Catalunya. Escoltant i compartint aquest capítol de Ràdio Hadrian, ets més a prop de la independència de Catalunya. Bon dia, tot el dia. Aquest és el capítol 114 de Ràdio Hadrian. Ja volem dedicar als 7 catalans empresonats per l'estat espanyol. Aquesta setmana parlarem de la Setmana de Resistència, del que passarà la setmana vinent, de l'atenció dels 7 membres del CDR empresonats per l'estat espanyol, llegirem el comunicat de Dret 68 al respecte, parlarem d'aquelles imatges de violència on acaben esbotzant una porta després de múltiples intents amb un ariet, parlarem del show de Carrizosa al Parlament, parlem de La Mentida, que s'estrena a Barcelona i a Lleida aquesta setmana, una mica de la tradició de la independència. Parlarem de també una acció de pressió que iniciarem el mateix dia 1 d'octubre. Les CUP es presenten a eleccions generals, però som alternativa de Feixit, no. Parlem de Baños i Llach canviant la pancarta de la Generalitat i de com ha anat el viatge a Escòcia parlar amb Tope Sheridan i Solidarity. Parlarem dels militars que circulen amb metralletes per Vilafranca i bueno, seguirem fent una crida a recuperar la iniciativa al poble de Catalunya a partir del 1 d'octubre. Aquesta setmana, bàsicament, el que hem estat fent és ultimar detalls sobre la presentació de La Mentida. Aquells que hi vulgueu assistir, mireu de contactar amb nosaltres al grup de Resistència o de La Mentida, perquè ja està pràcticament cobert les possibilitats d'anar-hi. Per tant, si voleu anar i no esteu apuntats a la llista d'assistents, si us plau, contacteu-nos mitjançant aquest grup. També estem repassant el llibre que surt en la primera edició el mateix dia 1, però tindrà una segona edició d'aquí a 15 dies. I també preparant aquesta acció de pressió que volem afegir aquestes dues. I també hem anat a Glasgow en un mitjà de relacions internacionals que ens ha portat a parlar amb Tommy Sheridan i amb el convener de Solidarity. Per la setmana vinent, ja ho sabeu, al cinema Girona, al carrer 175, al número 175 del carrer Girona, estrenem La Mentida, el documental de la veritat. Per això i per més motius el programa 115 de Ràdio Hadrian anirà dedicat a Ignasi Peferrer, el director, que hem tingut l'honor que ho faci. També presentarem el llibre i l'acció de pressió, que tindrà una breu presentació el mateix dia 1, però que tindrà un acte previsiblement al Fossar de les Moreres a les 7 del matí de presentació d'aquesta acció. I també estarem a Lleida presentant La Mentida. Serà concretament el dijous 3 d'octubre al Cafè del Teatre a les 10 de la nit al carrer del Roca Labrador número 2 bis. Dia Cafè del Teatre a les 22 hores. També doncs, tindrem el llibre allà per si algú vol adquirir. I seguirem fent esment a l'acció de pressió que hem començat el dia 1. Per tant, això serà bàsicament el que ens tindrà entretinguts aquesta setmana. El tema principal aquesta setmana és l'atenció dels 7 integrants del CDR amb acusacions de terrorisme, amb dubtes d'alguns dels que han estat alliberats sobre si són infiltrats de la policia, i basant-se en que hi ha un plànol d'una caserna, però que això és un equipament municipal de Sabadell des de fa 20 o 30 anys. I també uns petardos dels correfocs, és a dir, bé, unes accions clarament repressives pròpies d'un estat ocupant contra el poble de Catalunya. Hi ha hagut la reacció tèbia de sempre dels sospitosos habituals, però nosaltres com a directe 68, hem volgut fer un comunicat excepcionalment no publicat des de Sant Andreu del Palomar, sinó aquest cop
publicat des de Glasgow, ha comunicat que ha llegit tot seguit. Comunicat de Directe 68 en relació a l'empresonament de 7 joves catalans acusats de terrorisme. Davant l'empresonament de 7 joves catalans per part de jutges espanyols sota acusació de terrorisme, ahir dia 26 de setembre del 2019, Directe 68 manifesta que 1. No reconeixem la legalitat ni la moralitat de les actuacions de les forces armades i judicials d'ocupació espanyoles sobre els catalans. 2. El segrest de 7 catalans el 2019 per part de l'estat espanyol hauria estat impossible si Junts pel Sí i les CUP no haguessin fet dues falses declaracions d'independència l'octubre del 2017, tot enganyant el poble de Catalunya, com s'ha demostrat en el judici del procés. 3. Els 7 joves encausats són caps de turc dins de l'estratègia conjunta espanyola, executada coordinadament des de Madrid, Barcelona, Waterloo i Suïssa, que consisteix en augmentar la tensió per tal de justificar la mediació internacional que imposi un referèndum trampa com el que va impedir la independència d'Escòcia, tot revocant el referèndum d'independència guanyat pel poble de Catalunya el 1 d'octubre del 2017, ignorat per tots els partits processistes. 4. Demanem al poble de Catalunya de no caure en el parany de la provocació que activi la cadena de situacions que mati la independència per referèndum trampa a l'escocesa. 5. Animem el poble de Catalunya a recuperar la iniciativa el 1 d'octubre amb el documental La mentida, el documental de la veritat, el llibre La traïció a la independència i una acció de pressió que anunciarem el dia d'octubre mateix. El que el poble ho va començar, el poble ho acabarà. Estem guanyant i guanyarem. Visca Catalunya de nou lliure. David Reventós i Gasset, president de Directe 68, Glasgow, Escòcia, 27 de setembre de 2019. Bé, la postura de Directe 68 és clara amb aquest document. De resultes d'això, a Polònia van passar unes imatges de la policia esponjant una porta amb un ariet, però després de moltíssims intents. Això recorda un vídeo que ja molts havien vist a YouTube. Em sembla que era la policia romanesa on passava això, que trigaven molt a obrir. Sembla que els guionistes del procés s'han inspirat en aquesta imatge. Però el que és curiós és que el Polònia n'hagi fet un esqueix, sortint un fabricant de portes que casualment es diu Reventós. Reventós no és García ni Pérez, que no n'hi ha gaire. Es trobo curiós que es triï el cognom Reventós ara que està a punt de sortir un llibre del que sóc coautor o La mentida del qual sóc guionista, que són tant un llibre com un documental que causa molt nerviosisme a les files processistes. Però ja que parlem de jugar amb el cognom Reventós, potser hi ha una referència al cognom Reventós que pot ser més, no sé si dir profètica, però més orientativa del que passarà. I és que en l'obra de teatre Pàtria, com ja vam començar un altre cop, de Jordi Casanovas, crec, estrenada, si no m'erro, el 2012, no? Un fora del sistema que es diu Francesc Reventós acabava declarant la independència des de fora dels partits establerts. Per tant, penso que això està més a prop de la realitat que no el fet que els Reventós fabriquin portes. De resultes d'això, també hi ha hagut el numeret clàssic amb Carrizosa al Parlament i aquestes coses que sempre passen per distreure'ns del que és fonamental. No tinc la referència, però m'han comentat d'una bona font que un membre del PP al Parlament va dir que no calia que fessin tants números, que en tenien 70 per declarar la independència. Si això es confirma, que penso que per la font que tinc deu ser veritat, seria un cas clàssic d'aquells de mentir dient la veritat. És a dir, una cosa que hauríem de tenir claríssima tots els catalans, que és que 72 no van fer la independència i 70 no la declaren perquè no la volen. El fet de fer-li-ho dir a un diputat del PP sembla que això, que és una veritat contundent, deixi de ser veritat pel fet que ve del PP. Per tant, molt xou buscant això. Sempre la psicologia inversa de fer que els enemics oficials ataquin els catalans oficials perquè doncs això acabi generant una corrent de simpatia. També hem tingut, parlant de les respostes, hem tingut Torra dient que si no deixen fer un referèndum perquè es tenen por, és a dir, demanar un referèndum, i es veu que Aragonès ha dit que respondrà a la sentència amb el més gran dels somriures. Bé, home, no sé si n'hi ha per somriure, el que sí que està clar és que el que no hem de respondre a les sentències és ni tallant carreteres, ni fent manifestacions de suport als que no han declarat la independència, ni res d'això. La resposta ha de ser recuperar la iniciativa al poble, que
que és una cosa que començarem a fer el 1 d'octubre. Com ja sabeu, ha arribat el gran dia. L'1 d'octubre, dimarts, al cinema Girona, carrer Girona 175 de Barcelona, i després també, com hem explicat abans, el dia 3 a les 10, a Lleida, és l'estrena del documental La Mentida, el documental de la veritat. 1 hora i 37 minuts, amb tres parts, una dedicada a desmuntar el que va ser el referèndum escocès, una part del mig sobre com ens manipulen, i la tercera, desmuntant el procés espanyol per impedir la independència. Si no esteu apuntats a alguna de les llistes, si heu estat mecenes per sobre de 19 euros, ja esteu apuntats de dret, però si viviu lluny, si no podeu venir aquest dia, si sou tan amables d'alliberar el vostre lloc contactant amb, doncs, per privat amb el grup de Facebook de La Mentida, o amb mi, o amb el Xavier Segovia, és d'agrair, perquè tenim més gent que vol assistir que no pas places per poder-ho fer. Val? I bé, estem avançant també amb la traducció a l'anglès, i el mateix dia 1, a partir de les 10, serà possible que estigui disponible ja a YouTube i en altres canals que siguin possibles de penjar-ho. Per tant, agrair a l'Ignasi P. Ferrer, que tindrà dedicat el proper programa de Radio Edirenc, una persona que ha estrenat 7 llargmetratges a Catalunya, que ha fet molts documentals, que té un recorregut impecable en el nostre país, que no tindrà una indústria del cinema sòlida fins que Directe 68 declari independència i puguem recuperar les indústries culturals. Doncs és un privilegi que l'hem pogut tenir treballant més de 3 anys per fer aquest documental. El mateix dia també presentem Traïció a la independència. Ens consta que el coautor amb mi, en Jordi Gispert, té algunes entrevistes per poder-lo presentar i, sens dubte, animar-vos molt a no només aprendre-lo vosaltres, sinó a regalar-lo. No sé encara el preu, però ens consta que ha de ser un preu popular. A regalar-lo perquè puguem despertar els líders naturals que han de liderar, valgui la redundància, la independència. Per tant, animar-vos a, bé, si podeu adquirir-lo, si podeu regalar-lo, però és un llibre que no deixarà ningú indiferent. Val? És un llibre que encara, bueno, tindrà alguna corrupció més o menys profunda per una segona edició al cap de 15 dies, que també sortirà en castellà, que no descartem que pugui estar en anglès. Per tant, bé, això serà la segona embestida dintre aquesta també està perfecta, que preparem. I una tercera acció de pressió que anunciarem el mateix 1 d'octubre, des del cinema Girona, però que bé, que tindrà una roda de premsa, si tot va com està previst, al Fossar de les Moreres a les 10 del matí del dimecres, dia 2 d'octubre, per, com diem, acció de pressió, més documental, més llibre, que això sigui un atac frontal al règim franquista processista que impedeix la independència. Bé, el següent punt és de cara a les eleccions espanyoles del 10 de novembre. Aquestes accions que passen dintre l'estratègia espanyola de que no hi hagués govern, perquè quan surti la sentència, que ara ja hi ha una línia sobre amnistia, indult, tot això que ha de venir, doncs les CUP es presenten a eleccions espanyoles. En un moment en què hauríem de ser independents, els que mai anaven a eleccions espanyoles es presenten a eleccions espanyoles. Qui es presenta a eleccions espanyoles? Partits espanyols. Qui vota eleccions espanyoles, votants espanyols. Fachín diu que no es presenten, però ara els de primària sembla que diu que estan agrupant per poder-se presentar. És a dir, la residència controlada del tal de Vives Graupera i de la dona de Vives Arquer, doncs que ja es van preparar a les municipals per preparar-se per això, doncs segurament espanyols presentant-se eleccions espanyoles. Una altra de les xerrotades de la setmana és el canvi de la pancarta de llibertat dels presos a la Generalitat per una de llibertat d'expressió. És curiós que uns que han col·laborat en reprimir una vaga de fam i en torturar la persona que l'estava fent tinguin els nassos, o Ibáñez i Llach, de posar una pancarta sobre llibertat d'expressió.
És dur també, per això només ho poden fer des de la ignorància, és a dir, Llach, que va rebentar el procés amb aquelles amenaces a funcionaris que van ser escampades per Christian Segura, el mateix que ja em deia Boig el dia que començava la vaga de fam. Per tant, aquests dos, Llach i Segura, haurem de donar explicacions. Sí. Llach, que ja us hem dit altres vegades, amics seus de tota la vida, ens diuen que no és ni ha estat mai independentista. I què dir de Baños? Aquest Baños que va mentir el 27 de setembre del 2015, mentir dient que no vam guanyar el plebiscit. Per tant, i aquest Baños que marxa corrent de mi a Sant Andreu, aquest Baños que va recollir avals per la candidatura de Front Republicà a les eleccions espanyoles, les penúltimes. Ara és difícil ja ubicar les eleccions perquè amb aquest festival continu d'eleccions un es perd. Per tant, això forma part de tot això de llaços, pancartes i totes aquestes coses extremadament secundàries i que no passaran a la història del procés. Val? Per tant, bé, en parlem perquè se'n parla, però no perquè tingui cap interès important. Aquesta setmana ha estat important fer relacions internacionals a Escòcia. Sabeu que el vincle amb Escòcia i Catalunya és important per molts motius. Ells els van robar el referèndum el 2014, nosaltres ens els volen colar. Referèndum trauma, el trauma no, el trauma vindrà si ens el roben. El 2020 o així. I en aquesta línia doncs vam anar, gràcies a la Cheryl Scott, que ha servit per retrobar-la i poder... La Cheryl Scott, persona molt important en la independència de Catalunya, gràcies a Key Radio, que ens va permetre llançar aquest Radio Adrian. Doncs la Cheryl vam intercanviar impressions, vam explicar el que estem preparant per al dia 1 d'octubre i ella ens ha obert la possibilitat de parlar amb Tommy Sheridan, una persona molt coneguda en les manifestacions i en els parlaments que es fan per la independència, com a cara més destacada de Solidaritat, Solidarity, que va ser una sessió del Scottish Socialist Party, amb la qual ell va estar al Parlament escocès, crec, fa uns anys. Tommy Sheridan va arribar a fer conegut perquè va tenir uns problemes amb Murdoch i va estar molt bé, doncs, que gràcies a la Cheryl, Tommy Sheridan i el Convener, que és com el cap de Solidarity en joc, doncs podria estar parlant més d'una hora sobre Escòcia, sobre Catalunya. Sobretot vam parlar nosaltres explicant el tema del documental, que serà traduït a l'anglès, també explicant el llibre, explicant aquesta tercera acció de pressió, i ell no estava ben bé d'acord en el moment, cosa que pot arribar a generar-me dubtes de mi. Com que ho he viscut abans, persones que haurien de recolzar accions de pressió i en canvi n'estan en contra, com el cas de qui ho segueix en la vaga de fam per la independència el 2016, doncs no tinc clar que siguin de la potència que necessitem per tenir un referent el que Directe 68 és i serà a Catalunya, però bé, va ser interessant fer-ho, va ser interessant poder debatre amb una persona de més experiència de la que tinc jo, fer-ho en una llengua que no és la meva primera ni la meva segona, i estar a l'alçada. Per tant, queden les portes obertes per poder seguir parlant amb en Tommy Sheridan i Solidaritat. Per això el comunicat sobre els presos aquest cop excepcionalment és fet des de Glasgow. Tancant una mica amb un dels temes també de principi. Imatges de militars a Vilafranca amb metralletes passant a veure en un bar i també a l'avís que venen més forces d'ocupació a Catalunya. Entrem en una fase decisiva i és important tenir clar de què estem parlant. També el viatge, no ho he dit, va permetre conèixer el Mike. Durant 3 hores, aquest escocès casat amb una catalana que viu a Vilassar de Mar, li vaig explicar com veia les coses sobre Catalunya, sobre Escòcia, sobre el Brexit. I bé, vam quedar amb que és possible que vingui a l'estrena i la seva senyora i que comentaríem catalans i escocesos. El que també vam parlar i vam donar targes a hostesses i hostessos de vol en el viatge. Per tant, profitós per maneres diverses aquest viatge.
el tema aquest de la presència militar, etc., és per orientar i per augmentar, com hem dit, l'atenció. Aquí hem de tenir molt clar l'estratègia, i l'estratègia que l'han ocultat. És a dir, aparentment l'estratègia espanyola és només de repressió, però només la repressió no acabarà amb l'independentisme. Per acabar amb l'independentisme els hi cal un referèndum trampa per poder-ho acabar. I per poder fer aquest referèndum trampa, com ja m'ha explicat, aquí hi ha el tema de les sentències, aquí hi ha el tema dels empresonats ara, aquí hi ha el tema de fer passejar militars amb metralladora per Catalunya. Tot això augmenta la tensió. Aquest augment de tensió en algun moment imposarà que hi hagi mediació internacional per resoldre aquest problema. I aquesta mediació internacional tindrà com a objectiu el imposar un referèndum. Referèndum que sigui fàcil de manipular. I això, i en aquest camí estem. Per tant, per això és molt important no fer el que Espanya vol, que és que quan surti la sentència tallem coses i fem coses, perquè això forma part del seu pla perquè hi hagi aquesta mediació internacional que imposi referèndum. Referèndum ja no n'hem de fer cap més. Això és una de les coses que quedaran clares quan veieu el documental de la mentida, el documental de la veritat. Avisar-vos ja de que tant el documental com el llibre com l'acció de pressió que iniciem a l'1 d'octubre requereixen la màxima difusió possible. Us ho demanem a tots. Nosaltres hi hem posat tot el temps i tot el risc, i a partir de l'octubre li posarem encara més, perquè a partir de l'1 d'octubre el poble de Catalunya recupera la iniciativa per sobre de polítics traïdors i mitjans de comunicació còmplices de la traïció. A partir de l'1 d'octubre comencen a canviar les coses. Per això hem tret aquesta data per netejar el que va ser la data de Franco, per netejar les pallisses que ens van donar l'1 d'octubre. Per tant, animar-vos a tots a ser protagonistes de la lluita per la independència de Catalunya. Una lluita que, malgrat tot, estem guanyant. Una lluita que guanyarem. Visca Catalunya, de nou llibre. Gràcies per escoltar i compartir aquest capítol de Radio Hadrian. Junts destapem l'engany i trenquem la censura. Programa patrocinat per la Resistència Independentista Catalana, Directi 68, Ràdio Catalunya Universal, Caixa per la Resistència i Joves Directes cap a la Independència. Busca'ns, segueix-nos per les xarxes. Ha estat un plaer. Fins la propera. Lliure! Lliure!
independència! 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 Aquest documental va dedicat especialment a totes les persones que han defensat la llibertat de Catalunya i d'Escòcia els darrers 3 segles i a les que lluiten per la veritat arreu del món. La mentida. El documental de la veritat. El documental que l'Estat espanyol no vol que vegis. Estrena l'1 d'octubre. Article 155, empat a 1515, dret a decidir, presos polítics, exiliats polítics, bicicletes homicides, repressió psiquiàtrica, referèndum a l'escocesa, partits refundats, dret d'autodeterminació, estat propi, hisenda pròpia, consultes populars, repressió espanyola, falta múscul, desobediència, ampliar la base... Atacs de falsa bandera, estructures d'estat, pacte fiscal, mediació internacional, declaració a l'eslovena, via catalana, drets humans, vaga general, democràcia, règim del 78, unilateralitat, censura, unitat independentista, som república, tornar-ho a fer i la independència. La mentida. El documental de la veritat. La resposta a totes les teves preguntes. Estrena l'1 d'octubre.